Pau a d'un nebot d'en Tomàs. El Càndid, el van encorgir amb el va comprar que... per Mallorca. No sé com qui és. Jo sé que... deu ser un llogoner Palí o... Però bé, va venir... jo crec que va venir amb aquella campanya que van amb el Saharaui, amb el Sahara. Crec que va ser un Saharaui que va quedar un estiu per Mallorca i ara va quedar. Com que li va regalar el tambor i el xeremies i bé, ara... Bona lluita a ser tu, no? Ara per una cançó que no sé com que se diu. Que provaran de fer l'ara. Suposant que és una contra d'ara, però no tu. Bé, què dic? Si ja vols dir una cosa i l'altre no esteu d'acord, no em porta a fer el contrari, això és el vostre. Una contra d'ara.